Transformar l'aparcament del Vapor Turull en un espai verd amb 14 milions d'euros. És la proposta d'Esquerra Republicana per al pròxim mandat. Els republicans volen suprimir l'actual pàrquing situat entre els carrers Creueta i Sant Josep i habilitar una zona verda amb nous equipaments cívics i culturals a banda i banda. Hem d'assumir amb valentia aquesta revolució que volem fer, verda, de transformació. No hi ha temps per perdre. I per això es necessiten governs que ideològicament tinguin clares les coses. I entre fer piscines i ficar formigó en el poc espai verd, nosaltres lluitem contra l'asfalt i el formigó i lo volem transformar per naturalitzar i per tenir un pulmó verda al centre, que és el que la nostra gent també es mereix. Tots els barris de la ciutat, i aquesta és la proposta que tenim, aquesta transformació serà per tots els barris. La idea d'Esquerra és rehabilitar el Vapor Turull i traslladar totes les places de l'aparcament actual al subterrani del passeig. Els republicans també proposen un nom per a la futura plaça, la plaça Muriel Casals.